Una mostra gegant de productes, derivats, maquinària i estris del camp, més de 300 expositors repartits al llarg de quilòmetre i mig d'exposició pels carrers de l'entramat urbà de Valls, convertit en un aparador immens del camp català. Durant dos dies, la capital de l'Alt Camp es converteix en l'epicentre del sector agrícola de Catalunya a través d'una fira nascuda de la tradició mercantil de la ciutat, que es fa coincidir amb el dia tradicional d'un mercat de Valls que atresora més de 800 anys d'història. La Fira del Camp Català suma ja 63 estius, donant visibilitat als productes agrícoles i especialment de l'entorn del Camp de Tarragona. Hi participen més de 350 expositors, entre ells més de 30 cooperatives agrícoles vingudes d'arreu de Catalunya i que representen dos dies molt moguts per Valls, amb un seguit d'actes complementaris, amb exposicions de fruits del camp, verdures, vins, caves, i que bé, doncs és un moviment econòmic important i a la vegada doncs és una festa també reeixida, molt coneguda, i que ja fa 63 edicions que es ve celebrant. Me serveix per donar a conèixer tot el territori, totes les cooperatives i agrobotigues, tot el que els productes que fem i que podem gaudir durant tot l'any de tots els productes que fem. Valls espera, durant els dos dies de la fira, que fa coincidir amb el primer dimecres de cada mes d'agost, l'arribada de desenes de milers de visitants, tot i que per uns instants, durant el matí de la seva estrena, una efímera pluja hagi convidat també els paraigües a la fira. Expositors a banda, on una vegada més destaquen els espais destinats a cellers i productes del camp, i especialment el destinat a la maquinària agrícola situat al passeig de l'estació, la Fira Agost és també un conglomerat d'activitats, bona part d'elles vinculades a les feines del camp, com el concurs d'arrossegament amb cavalls de càrrega o la cursa de portadors de saques d'avellanes. L'atractiu de la fira ha fet que enguany per primer cop l'Associació Comerç de Valls impulsés en el marc de la mateixa una fira de rebaixes que es situarà al carrer Vallvera.